Realment el que nosaltres plantegem així, el que jo vinc a explicar avui, és un canvi en la gestió de com es fan les coses. I és un canvi que pretén resoldre un problema, que el problema és l'abandonament de materials, d'envasos en el territori. Siga en les cunetes, siga en les places, siga en les platges, siga en les muntanyes, o siga que va a un lloc on no toca i acaba en els abocadors. Hildesheim està a 70 quilòmetres de Hannover. I dius, què fan? Diu, pare, tu has vist per Hildesheim alguna punyetera botella de vidre o llauna de Coca-Cola per terra? Perquè van i ho agarren i com es xorra allí, doncs algo tenen. Sí. Això passa així, Sí. I nosaltres estem per defendre l'interès general i sabem que l'interès general és la suma de molts interessos particulars i hem de ser capaços de gestionar això, però el que no pot ser és que un interès particular es transvertisca, es disfrace d'interès general. Que el meu país siga exemplar en quant a la gestió del FEM, és a dir, que la gent que vinga a veure les platges de no sé què, diga, hòstia, i a més tenen unes platges genials, i la paella boníssima, i el no sé què, i a més allí no hi ha ni una llanda per terra, el que diem nosaltres quan anem a Hannover o on siga, és a dir, que ho veiem, i jo crec que nosaltres que hem tingut tanta vergonya damunt i que hem passat tanta vergonya en coses que ens han fet famosos, hòstia, que ens poguérem fer famosos per unes coses exemplars, per a mi és un orgull de país i com a gestor polític d'una administració també és un orgull dir no, i ha sigut el meu govern el que ho ha fet. Ells ens van fer un plantejament molt interessant, que és dues coses, deien no, conscienciació, no feu això, feu conscienciació, aposteu per la conscienciació, consciencieu a la gent, no sé què, no sé quant, i clar, tu li dius, bueno, sí, molta conscienciació, però tu tens càmeres de seguretat en els supermercats, no poses càmeres, consciència a la gent que no roba, consciència-la, paciència, consciència, no, hòstia, vull dir, anem a una altra cosa, vull dir que i consciència la gent que paga impostos. No, com no pagues impostos anem a per tu, no? Això és un poquet el mateix, diguem així, a micro, perquè estem parlant d'unes magnituds molt xicotetes, no? No estic venent això, nosaltres no estem venent això com si fos la solució al conjunt dels residus, ni a la solució de... No, però estem parlant que tenim una cosa que és molt fàcil de solucionar, que té molt d'impacte mediambiental, que té impacte sobre la nostra salut i que la podem resoldre. Vull dir que després, per resoldre l'altre 80% de tema de residus a nivell del País Valencià, hem de fer moltíssimes coses més, hem de fer unes plantes que no existeixen, hem de fer una selecció en origen que no es fa, hem de fer la separació d'orgànica, hem de datar les plantes perquè puguen fer el compostatge d'orgànica per no sé què, i hem de buscar eixida a lo que és el compostatge, hem de consensuar amb els ciutadans que en el seu poble accepten posar una planta de tractament de residus. Desenes d'anys de PP que cada vegada que això eren revoltes populars, plataformes contra, i nosaltres ara ens trobem que no tenim plantes ni tenim res. Totes aquestes coses, però això és un àmbit en el que tenim una solució que està demostrada, que està absolutament testada i que la podem posar en marxa. L'alcaldia, una empresa va ser del poble que fabrica màquines d'estiu. Sí. Vam intentar ficar-nos en contacte, però anem a fer una prova de pilot i fiquem al mercat central. A les 3 dies d'estar la màquina, Coembe me va tocar. Què està passant ahí? Això no és legal. No m'han fet cas perquè com jo no tinc ninguna taca per ningú costat i vaig seguir la meva. Doncs a les 3 dies Coembe no va tocar. Què vaig dir? Que és una prova piloto, anem a fer, és que, ¿sabes qué? Esto, jo dic, escolta, nosaltres anem a seguir. Als 3 mesos va acabar el piloto, les màquines valien molts diners i segurament no sabem preparats per comprar perquè són d'ací al poble i costen bastants diners. Però, al cas de les pressions empresarials, als 3 dies no va tocar més perquè llevaran les màquines, això ho dic jo sí davant de la... Algú diu que les autopistes s'han fet per col·locar màquines? Algú diu que els caixers automàtics dels bancs s'han fet per vendre màquines? Algú diu que els parquímetres estos són els que justifiquen les zones blaves? No, és a dir, es fa allò i després es genera l'existència de les màquines. No és al revés, no? I per tant, això és el primer. I la segona cosa que jo sempre dic és, bueno, després Mercadona o la botiga consum de la que siga,
que compren les màquines on vulgui. I nosaltres, si els hem d'ajudar i els hem d'aconsellar, fomentarem i buscarem la fórmula de que en lloc d'anar-se a comprar les màquines a Noruega, se'n vagi a comprar-les a Vila-real.